Sí, això és guapo, Hòstia, hi ha d'això, els catxuts. Toma ja. Hòstia, queden molt guapos, Endavant, nois! Vinga! Bravo! Hòstia, a veure. Aquest és el meu. Hòstia, aquí n'hi ha espai, m'hi cago en l'ou. Hòstia, està al mig japerut aquest, Foteu-li! Quin ambientazo, me cago en nena. Ambientazo al tope. Toma ja, toma.
Venimos con papeles, ¿De qué nos vamos?